Benvinguts i benvingudes a l'aula de guitarra. Comencem! Avui farem a l'acord de sol. S'escriu sol o G i és el color blau. Tot i que pot semblar un acord una mica més complicat que alguns altres, segur que us serà molt fàcil fer-lo. Per fer l'acord de sol necessitem 3 dits, l'1, el 2 i el 3. Comencem! Per començar, com sempre, necessitarem de la nostra guitarra. Un cop a la guitarra, comencem a fer l'acord de sol. Per fer l'acord de sol només necessitem 3 dits, el dit número 1, el dit número 2 i el dit número 3. El dit número 1 el posarem a la corda número 5, val? En el trast número 2, 1 i 2, aquí. El dit número 2 el ficarem a la corda més gruixuda de la guitarra, a la 6. En el traste número 3, 1, 2 i 3, aquí. I el dit més petitonet, el dit 3, el ficarem a la corda número 1, al trast 3, 1, 2 i 3, aquí avall. Així que ens quedarà el dit 1 a la 5, al traste 2, el dit 2 al traste 3, a la corda 6, i el dit 3 a la corda 1, al traste 3. I si el toquem a la vegada, quedarà una cosa així. Molt bé, doncs ara que tenim a la corda sol major, només ens queda practicar-lo. Fins la setmana que ve.